Veu de dona, d'Assumpció Forcades. Les paraules han trencat l'amni. El líquid ha sortit anunciant el seu naixement. Feia temps que es nodriren amb la placenta dels sentiments. Ara, el primer crit de vida fora del claustre matern. S'alleten amb l'experiència, obren els ulls a un món que volen fer seu. Més tard, la plenitud farà sortir gàmetes de solidaritat i llibertat, volant per tot l'aire, fent la fecundació possible. I nous embrions, nous fruits, noves paraules, s'instal·laran dins l'úter amb ares nou de veu de dona.